Vaig a contar-vos un conte, perquè pot ser un conte, que els xiquets tingueu que estar molt a la talalla, molt atentos, perquè no sé si l'acabareu d'agarrar del tot. I els majors segurament només en l'olor tindran prou. Val? Anem allà. Mireu, fa molts anys, a la Pobla del Duc, en una modesta casa de jornalers, vivia un matrimoni. La casa era de mida menuda i estava construïda amb pedra i calç, reflectint l'arquitectura tradicional de la zona. La seva façana, senzilla, no destacava per cap ornamentació especial i una porta principal de fusta donava accés a l'interior. Un cop dins, es podia apreciar una distribució senzilla i funcional. La casa constava de 2 plantes, amb diverses estances. A la planta baixa hi havia una sala d'estar modesta, amb una petita llar de foc, on el matrimoni es reunia per a les seues estones de descans i calidesa durant les nits fredes de l'hivern. La cuina, situada al costat de la sala d'estar, era el cor de la casa. Era una estança humil, però acollidora, amb parets de pedra i una taula de fusta al centre, on es compartien els àpats. Una foganya de llenya era l'element central de la cuina que servia per a cuinar. Les habitacions estaven a la planta de dalt, eren senzilles i modestes, amb parets de pedra, nues i sostres baixos de canyís amb bigues de fusta a la vista. Els mobles eren més aviat pocs, bàsics i funcionals, amb llis de fusta i un armari senzill per emmagatzemar la roba i els objectes personals. A més, la casa disposava d'un petit pati interior amb una llimera, un espai utilitzat per plantar 4 plantes d'hortalissa. Conxeta i Salvoret eren un matrimoni jove que treballava a la terra per guanyar-se el seu sustent. Nascuts i criats en aquell entorn, compartint una vida senzilla i modesta en aquella petita casa al carrer Convent. Sabeu on està el carrer Convent? A on? Molt bé. Olivier sap on està el carrer Convent. Diguem així darrere. Era en este carrer mateixa on va succeir aquesta història. Diu, Salvoret era un home fort i treballador. Passava llargues hores sota el sol escalfant de l'estiu, llaurant la terra i sembrant les llavors amb cura. Amb les seues mans calloses treballava sense descans per aconseguir una bona collita i alimentar la seva família. Tot i els seus esforços, els ingressos que rebia per les seues feines de jornaler no eren prou per a satisfer totes les necessitats. Conxeta, una dona diligent i lluitadora, cuidava de la llar i dels seus modestos cultius de verdures i hortalisses. Amb les seues mans hàbils cultivava les seues pròpies terres per assegurar una font d'aliments frescos per a la família. Tot i els temps difícils, no permetia que la manca de diners minvara la seva fortalesa i determinació. La parella, jove i enamorada, compartia una connexió profunda i es recolzava mútuament en les adversitats. Sabien que cada gallet comptava i ajustaven les despeses al màxim per sobreviure amb el que tenien. Conxeta esmerçava els seus coneixements culinaris per aprofitar al màxim els productes disponibles, cuinant plats senzills, nutritius i amb imaginació. Una nit, mentre sopaven a la taula de la cuina, Conxeta va comentar a Salvoret que volia fer alguns canvis a la casa, com arreglar la cuina i afegir un rebost per guardar els estris de la cuina. Salvoret, que no era molt hàbil en tasques de construcció, va dir que haurien de contactar amb algú per a fer l'obra, però tots dos sabien que no tenien diners suficients per a pagar-la. Després de la verema, Salvoret va aconseguir uns pocs diners, dels bancalets i alguns jornals que va fer. Va decidir parlar amb el seu amic Blai, que era obrer, per veure si podia fer l'obra. Blai va visitar la casa de Conxeta i Salvoret i van començar les obres. Durant aquest temps, Salvoret continuava treballant al camp i Conxeta es quedava a casa. Es quedava a casa per ajudar a Blai per estalviar diners en l'obra, jornal que ella feia, jornal que s'estalviaven. Blai era un poquet desvergonyit i sovint li feia comentaris insinuants sobre ella, però ella rebutjava fermament. Tot i això, la falta de diners i la insistència de Blai va fer que al final Conxeta acceptara una proposta indecent per part d'ell. Blai li va oferir no cobrar-los per l'obra si ella li feia 2 petons i una abraçada.
Tot i que al principi ho va rebutjar, Conxeta va acabar acceptant davant la pressió de la situació econòmica. Quan l'obra va acabar, un dia Blai es va presentar a casa de Conxeta i Salvoret per cobrar. Clar, Conxeta es va sorprendre en veure'l i li va recriminar a Caldorella perquè no s'assabentara Salvoret que ja havia cobrat prèviament. I feia a la dona: ja has cobrat? A què has vingut així? Si ja has cobrat? Salvoret va explicar que havia acordat pagar-li per l'obra i Blai va començar a rebre els bitllets un a un. A cada bitllet que Salvoret li deixava caure en la mà, Conxeta feia fals. I Blai responia bo. Salvoret donava el bitllet a Blai i Conxeta fals. I ella bo, fals, bo. Així que es va acabar la història, amb Blai cobrant dues vegades, una de Conxeta i l'altra de Salvoret.